Gràcies. Tots els aliments que es comercialitzen a la Unió Europea han de complir la seva normativa, on s'estableixen els límits màxims permesos de diferents substàncies potencialment perjudicials per la salut. Aquests límits estan basats en avaluacions de risc realitzades per l'Autoritat Europea de Seguretat Alimentària. Fomentar el consum d'aliments orgànics pot suposar avantatges, com ja han enumerat els companys, però en cap cas es pot afirmar que el consum d'aliments convencionals pot suposar un risc per la salut dels humans. És cert que la llista de disruptors endocrins que poden causar problemes de salut pels alts nivells de consum s'ha d'ampliar. La indústria i la ciència evolucionen ràpidament i són molts els organismes, les entitats, que estan demanant una revisió d'aquest llistat per actualitzar-ho. La Comissió Europea, que és el màxim responsable d'aquesta regulació, l'òrgan... No se sent bé? Deia que és cert que cal una revisió d'aquesta llista de disruptors endocrins, que moltes són les entitats i els organismes que l'estan demanant, que la ciència i també la indústria evolucionen molt ràpidament i això ens permet revisar quins són els productes que estem consumint, què porten, què deixen de portar, on els estem envasant, etc. La Comissió Europea, que és el màxim responsable de la regulació en tant que a disruptors endocrins, per exemple, en tot el que és el tema de l'alimentació, va crear a primers d'aquest any un comitè d'experts per repassar tota aquesta llista que actualment existeix. El 4 de juliol, aquest mateix mes, va aprovar els criteris d'ampliació d'aquesta llista i ja preveu que tingui una dotació pressupostària per al 2018 en tant que investigacions sobre aquestes substàncies i poder així actualitzar la llista i regular posteriorment. És per aquest motiu, perquè ja hi ha experts a nivell internacional treballant en aquesta nova regulació, que no podem a nivell municipal donar per vàlida una llista que la pròpia Endocrine Society i vostès a la seva moció cataloguen com a possibles disruptors endocrins. I això queda recollit a la seva moció. No podem avançar-nos per aquest fet, donat que hi ha un comitè d'experts que en sabran més que nosaltres, per una banda, i que ja estan treballant. No ens hem d'avançar a les seves conclusions. Votem en contra perquè no es tracta d'un tema menor i hem d'esperar que aquesta regulació europea arribi i com abans arribi millor. A la web de la Comissió Europea poden trobar tota la informació de com van evolucionant tant els treballs com el material que van aprovant. No obstant, comentar que dels compromisos que vostès demanen a la seva moció, aquest municipi i aquest govern ja ho realitzen, sempre en compliment de les directives europees que hi ha establertes en matèria de protecció de salut alimentària, de salut pública i de medi ambient. Gràcies. En contra.